Tots ells, com els d'ahir, han tingut un interès remarcable a saber què està passant. És una posició clarament compromesa amb el que és el dret a l'autodeterminació. Per tant, ha estat una conversa molt franca, molt amistosa, molt positiva, i continuem en la línia d'anar-nos explicant, d'anar estenent el coneixement del que està passant, d'anar responent a preguntes que ens formulen. He detectat un alt nivell de coneixement del que està passant, a part d'un alt interès. No és res que els vingui de nou o que coneguin per primera vegada. I per tant, crec que des d'aquest punt de vista les trobades amb els congressistes americans ha anat molt bé. Quines preguntes? Ho han preguntat tothom, sovint des d'una posició de poca comprensió del per què un problema que saben que és real, que coneixen, que existeix, no es pot abordar com abordarien, inclús algú ho ha dit públicament, a la majoria de països democràtics del món, que és dialogant. Hi ha hagut fins i tot advocacions explícites del diàleg per resoldre, que és el que hem vingut a demanar, és el que vaig dir a la conferència de Harvard, que és el que hauria volgut dir a la conferència al Senat a Madrid, dialogar, proposar a l'Estat espanyol una mesa de diàleg per resoldre políticament una demanda política. Però ens agradaria trobar amb el govern espanyol la mateixa facilitat i interès que hem trobat aquí. És a dir, poder parlar amb responsables del govern espanyol i amb l'ampli espectre polític de la política espanyola i trobar interlocutors que posin les mateixes preguntes, que tinguin interès a veure quina solució es pot trobar, que escoltin, sense cap tipus de prejudici. Això és el que ens agradaria molt, perquè si comencéssim amb aquesta passa, estic convençut que seríem molt més a prop de trobar un acord perquè els catalans puguem fer allò mateix que els escocesos ja han dit que volen fer. I estic convençut que quan els escocesos ho facin, ho faran amb un acord, amb algun tipus d'acord amb el govern de Gran Bretanya, del Regne Unit. En tot cas, del que estic convençut és que aquest viatge ha servit per millorar bastant el coneixement del que passa a Catalunya i per mantenir l'interès que hem detectat que existeix als Estats Units pel que passa a Catalunya. Per tant, això desmenteix també totes aquestes teories de que no ens rep ningú, de que això no interessa a ningú, de que això no és un afer estrictament intern espanyol. Doncs més per on ens acabem de reunir amb 6 congressistes americans i tots ells amb un nivell de coneixement i d'interès per la situació molt alt.